la Casa de la Música de Ròtova, que si em permeten faré un apartat especial perquè fa uns pocs dies en una comissió deixàrem, no se va aprovar perquè hi havia informacions contradictòries i la informació en aquest moment tampoc és correcta. És veritat el que el senyor Pedro Hernández va dir en la comissió de que va enumerar una sèrie d'ajudes a les quals ha tingut accés l'Ajuntament. Però també és veritat que des del 15 d'octubre del 2010 la Rotovense Musical va tindre que abandonar el Cine Cervantes de Ròtova i en aquest moment va a assajar al municipi d'Alfauir. Ha demanat aquesta unió musical, ha demanat fins a 6 vegades l'acord de cessió o ús compartit per ajudar a la restauració del cinema, que no se li ha contestat. Les subvencions que va atorgar la Diputació de València per a ajudes a equipacions destinades a entitats musicals anaven acompanyades d'una memòria que va confeccionar la mateixa rotovense i encara que anaven a l'Ajuntament anaven destinades específicament per a aquest acte. Des que acabaren les obres de l'edifici on es destinaven aquestes ajudes, l'immoble s'utilitza per albergar l'Escola de Música Municipal i la Rotovense Musical de Ròtova no solament se'n té que anar a un altre poble, sinó va tindre que guardar l'arxiu en una casa particular perquè d'allí la tingut que treure. I és ben cert que l'aula de música on es pretén ubicar la nau polivalent a la nau polivalent del que és el polígon no complirà les necessitats per poder fer els concerts perquè el consistori només hi va a dedicar ahir la meitat de l'espai a aquesta finalitat. Per tant, jo li demane, ja que vostès havien presentat una esmena transaccional o d'aproximació per a poder-la aprovar, que revisen, i si avui vostès no el tenen a bé, que davant del plenari puguem treballar aquest tema perquè les informacions, sent real el que va dir el senyor Hernández, que no sí que és veritat que l'aplicació que té per a la rotovense no és la que és necessària. Per tant, si estaven en aquell moment disposats a acceptar-lo, jo els demano que ho miren, que ho revisen i que accepten aquesta esmena. Jo els demano que les accepten totes, però està particularment perquè hi haurà una certa predisposició en el Partit Popular a aprovar-la en aquell moment. Solicitaria que en estos temes, primera, que tenen que tindre un criteri perquè tots els municipis mereixen de la Comunitat Valenciana l'atenció de la Generalitat Valenciana i tots els municipis volen tindre una casa de la música. Tindrem que tindre un criteri de per què en alguns municipis se recolzen aquestes iniciatives i en altres no. I el segon és que tindrem que comptar en el govern d'aquests municipis. Vull dir, a veure si nosaltres anem a ingerir en la competència en competències municipals. Hem de comptar amb la col·laboració i l'opinió dels governs municipals d'aquests municipis.